now. We got the real jam going down. Welcome to the Space Jam. Space Jam. Here's your chance. Do your dance at the Space Jam. Alright. Sí, va estar molt igualat. Van guanyar els Lakers 3-5 punts. Jo no el vaig veure. Jo tampoc. Doncs jo sí. Adéu, nois, me'n vaig de casa. Adéu. Adéu. Ei, nois, i si fem un concert beneficiari per recaudar diners per la Bruna? Vale, però a quina hora ho farem? A les 5 de la tarda. Doncs d'acord, perquè no és ni massa tard ni massa aviat. I quin instrument tocarà cadascú? Jo cantaré. Jo tocaré el piano. Doncs jo m'animo a tocar el violí. Jo tocaré el tambor. Jo tocaré la flauta. Nosaltres tocarem la guitarra. I jo tocaré el xilòfon. Doncs quina cançó tocarem? La de Maria. Sí, ja, fem una parròquia, contratem el coro i comencem a cantar Ave Maria, no sé què, no sé quantos, però deixa-lo estar, esta canció no. I què tal, buen fin? Vale, d'acord. D'acord. Nois, benvinguts al concert de Music Party! Sí, anirà a la meva col·lecció. Quant val? Aquest 100 i aquest 50, però aquest l'han rebaixat. Aquest l'han rebaixat a 80 i aquest l'han rebaixat a 30. D'acord, doncs vull aquest. Té. Sí. Gràcies. Entenen els macos, però em queda l'embrar amb el vestit. Però aquest bolso segur que et queda bé. Sí, aquest sí. Val 50. Vale. Mira aquestes sabates, em quedaria bé amb el vestit. Sí, quina talla fas? 35. Ah, li pots anar a buscar-se? Sí. Aquestes són de la teva talla. Seran un 100, amics. Gràcies. Bon dia. Bon dia. Què voldria? Quant valen aquestes sabates? Són un 2x1. Les samarretes valen 50, però les hem rebaixat a 25. Quines botigues? Este. I este de la segona. Vale, gràcies. Bon dia, com valen aquestes xancles? 50. Molt bé. Però les hem rebaixat a 40. Vale. 10, 20, 30, 40. Ei, nois, veniu tots, veniu tots! Què passa? Tenim prou diners per ajudar la Bruna. Ah, sí? Yeah, so guai. Que guai! Toma! Everybody get up, it's time to slam now. Sí. Hem de fer alguna cosa per curar la Bruna. Sí, tens raó, hem de fer alguna cosa. Ja tinc el llibre de ciències. Els nostres companys han aconseguit 400 euros. Vas a transportar d'un. Vinga, anem al laboratori. Per fer la vacuna necessitem portalí, calci, hidrogen, H2O, un gram, un cabell i arròs. Vinga, a buscar els ingredients.
afegeix l'atge de sal a l'olivera. I a continuació, piquem a 60 graus de vinagre. I ara, doctor, amb una inclinació de 90 graus afegim el calci, i posem 12 pedres i ho barregem tot. I un cabell. Ah, què fa? Tio, ja tinc el fet. Tata. Lo aconseguim. Slam now, we got the real jam going down. Welcome to the Space Jam. Here's your chance, do your dance at the Space Jam. All right.